Milers de rubinencs reben les notícies més importants de rubitv.cat al seu mòbil. I tu? Encara no? És molt fàcil i és gratuït. Apunta't ara! Crec que sóc una persona que m'agrada ajudar els altres sempre, molt aficionada als castells, bona, amiga, amable, intento sempre donar, a vegades sense rebre res. La meva mare era la presidenta de l'Escola Pau Casals, d'Arampa, i a mi m'agradava molt des de petita. Deia que jo des de petita, quan veia els castells, em quedava bocabadada mirant, i llavors, com era la presidenta i era la que organitzava les extraescolars, coneixia, allà a l'escola hi havia una noia que feia, i coneixia el pare i li va proposar: oi, per què no parles amb els castellers de Rubí i que vinguin a l'escola a fer un extraescolar? I així, ja que a la meva filla li agrada, doncs ho fem. I vam començar a fer, vam estar, van ser 3 mesos o així a l'escola fent l'extraescolar, i allà vaig començar, amb 10 anys. Va ser. Per mi és molt important, hi ha gent que potser no ho entén, però per mi és una cosa que és important perquè és això, des de petita doncs has anat creixent aquesta colla, has vist tot el que ha passat a aquesta colla, ho has passat tot, diguem, és com, no sé, és com la teva família també, i he passat ajudant de cap de canalla, vaig ser cap de canalla, i ara passar a cap de colla, doncs és molt, no sé, molt gratificant. Em vaig informar i quan vaig veure que era la primera dona va ser com, uala! Soc la primera dona de Castellers de Rubí que serà la cap de colla, i és una cosa que intentes assumir-la igual que siguis una dona que siguis un home, no? Però és una cosa que deixaràs com una impremta aquí per haver sigut la primera dona. Jo tinc el meu equip tècnic, que entre tots, doncs llavors no ho faig jo sola, entre tots és els que ho fem tot, però és això, la meva tasca és com... Soc la que pren les decisions. A una diada, doncs el que és quins són els castells que es porten, qui puja, qui no, juntament l'equip de canalla decideix la canalla. Jo soc com la que té l'última paraula, per així dir-ho, i la que decideix si sí o si no, però és això, a mi el que m'agrada és comptar amb el meu equip. Llavors les decisions, encara que sóc jo la que dona l'última paraula, les prenem entre tots. Quan van començar a veure tota la gent motivada i tal, i anava veient que encara que la gent entenia que és tot nou, i la gent et comprenia i tal, i la primera diada aconseguir descarregar un 3 de 6, doncs va ser com, uau, és la primera diada que mai comencem en castells de 6, vam descarregar un 3 de 6 i això portàvem assajant poquet, va ser a l'abril, i llavors això va ser molt, molt gratificant. Jo penso que hi ha un punt que és excessiu, perquè, per exemple, entre les colles petites nosaltres no hi ha concurs, però sí, competim, però no és la mateixa manera, entre nosaltres ens ajudem. Tu quan vas a una diada de colles de 6, entre nosaltres ens ajudem, ens donem pinyes, si necessites una cosa, ens ajudem. I tu vas a una diada d'una colla de 9 o de tal, i és molt diferent, perquè sí que potser ni es dirigeixen la paraula i no veus camises d'una colla dins de l'altra pinya. I és això, és una competitivitat que jo crec que a vegades és dolenta. Quan ho vius, al descarregar un castell, ja estiguis al castell o estiguis fora, és una sensació que, no sé, per mi, no sabria explicar-la. O sigui, és això, se't posen els cabells de punta. Jo me'n recordo quan el 2012 vam descarregar un 5 de 6, que era el primer cop que el descarregàvem, o fa 2 anys una torre, i era el primer cop que jo la descarregava, per exemple, i quan veus que s'està baixant i tot és com, buah, no m'ho crec, i baixes i estàs tremolant tot el que és que no m'ho crec, i és una sensació molt guai. Al moment de caure sí que potser penses, buah, quina ràbia, no? Jo al moment de caure sempre penso com, joder, quina ràbia, penses, busques els nens a veure com estan, el primer que fas sempre és buscar els nens a veure com estan, però és això, després baixes i penses, bueno, forma part, després d'aquí a Festa Major vam caure, ens tornem a aixecar i ara vam més forts que mai i ja està.
jo crec que la colla Castells de Rubí ha sigut com una muntanya russa, no? Vam fer Castells de Set, va baixar de cop, ha tornat a pujar, ha tornat a baixar. Ara estem en un punt on estem tornant a pujar perquè estem rebent molta gent nova, però és això, és com, el tenir tanta gent nova és com una mica començar, no? S'ha d'ensenyar a tothom, tenim molta canalla nova, ara tenim moltíssima canalla, però clar, és tota nova, és com, s'ha d'anar aprenent tot. És que som una colla petita, som una petita família, venim a fer castells, fem més coses a part de castells, fem colònies, fem un munt de coses, i és una experiència que a Rubí no hi ha aquesta afició castellera, perquè tu vas pel carrer i preguntes i no saben ni que hi ha castells a Rubí, i jo crec que la gent els hauria de conèixer i hauria de vindre un dia aquí a l'assaig i veure què és això, perquè fins que no ho proves no saps què és, jo crec. A mi és el que m'agrada també dels castells, que tinguis l'edat que tinguis i siguis com siguis, sempre tens un lloc, si no és a dalt d'enxaneta o... sempre tens un lloc. Jo, per exemple, quan vaig començar era una nena grassoneta i potser no pujava però tenia altres funcions. Si no era fer un castell, doncs feia pilars, o potser t'estàs un temps sense fer alguna coseta, però bueno, és això, no tens... Sempre tens un lloc per tu. Ja si ets baixeta, doncs pots estar de crossa, si ets alta, pots estar d'agulla, pots estar a la pinya. Hi ha gent que potser no li agrada pujar o té por, i a la pinya té el seu lloc, perquè la pinya també és igual d'important. I és això, per començar tampoc crec que hi ha d'edat, perquè quan comencen els nens, els pares, que també no han fet mai castells, comencen i no hi ha cap problema. I és això, jo penso que és una cosa positiva que té els castells. Que siguis com siguis, si tinguis l'edat que siguis, un lloc hi tindràs. I si no és el castell, és tocant la gralla o tocant el tabal.